Aquesta setmana tindrem diferents companyies. Avui dilluns el sol estarà acompanyat de núvols. Demà dimarts sortirà una mica més de sol. Però a partir de dimecres tindrem el cel ennuvolat i amb pluges matineres. Us desitgem una feliç setmana. Hola, avui us parlarem d'una festa molt famosa que segur que heu celebrat alguna vegada, el Carnaval. El Carnaval no se celebra sempre els mateixos dies, va canviant de data cada any, perquè depèn de la lluna. Per tant, per situar el Carnaval en el calendari hem de buscar la primera lluna plena posterior a l'equinocci de primavera. El diumenge següent és diumenge de Pasqua i és diumenge de la setmana anterior de diumenge de Rams. A partir d'aquest últim, del dia de la Palma i del Palmó, comptem 40 dies enrere i arribem al dimecres de Cendra, el primer dia de la Quaresma i l'últim del Carnaval. El dijous anterior és l'inici tradicional de la setmana de Carnaval o dijous gras, on el prota absolut és el rei Carnestoltes. Aquest any el celebrarem els dies 16 i 21 de febrer. Aquesta festa tan divertida la celebrarem disfressant-nos i s'acostuma a fer desfilades pels carrers de la ciutat. Alguns dels carnavals més famosos són el de Santa Cruz de Tenerife, el de Venècia, el de Rio de Janeiro, a Brasil, o els dels Països Baixos, com explicarà la Josephine. Ja teniu pensat de què us disfressareu? Vinga, que ja trigueu a pensar-ho. El Carnaval als Països Baixos se celebra principalment al sud, on el Riviera, zona per sota dels rius, i a l'est del país. La gent sol disfressar-se i assistir en massa a les boniques i florides desfilades que es fan a les províncies de Limburg i Brabant, que són les zones de més tradició catòlica. És una festa plena de tradicions, per exemple, la de seguir al príncep Carnestoltes, que per nosaltres és un príncep i no un rei, com aquí, o la divertida costum de canviar el nom d'algunes ciutats. A Rússia, l'educació primària comença als 7 anys i acaba als 16. És obligatori fins als 16 anys i gratuïta fins a la universitat. La secundària va dels 16 als 17 anys i és optativa. També existeix l'opció de la formació professional entre els 16 i 19 anys. Tots els ciutadans russos tenen dret a l'educació primària, secundària i també a formació gratuïta superior en aquells centres que són estatals. La inversió en educació ha augmentat molt en els últims anys. L'exigència dels estudiants és alta i es dediquen 10 hores als deures per setmana. Finalment, la població té un alt nivell educatiu i molta responsabilitat i compromís en la tasca.